Hubidam Pitibadogs. Em dic Huba Huba i us parlo des del món Hub. He decidit enviar 4 dels meus millors hubs a la Terra perquè vull saber tot de vosaltres per posar-ho a la meva gran Hubapèdia. Ves que venen! Són els hubs que venen. Aina! Titula! Són hubs, s'han posat en camí. Giren ja les rodes, moltes coses. Tots sabrem amb ells aquí. En Huba Huba. La Roma en algun lloc molt lluny. Els motorets que canten. Les rodes no s'encanten. Hurra, hurra! Ja ve el Hub mòbil, ja són aquí. I si els voleu només heu de dir